presentació, aplaudir la iniciativa i bueno, us havia preparat una presentació, però com també són 5 minuts i anem molt justos de temps, no us la passaré. Llavors, sí que la majoria de coses que jo tenia previstes explicar-vos ja han anat sortint al llarg del matí, i llavors sí que faré una mica de resum o posaré més èmfasis en els punts que jo crec que no funcionen bé o que haurien de millorar. En primer lloc, o sigui, estem parlant de la figura de la protecció internacional, però ens estem situant que la persona ja està aquí, dins de les nostres fronteres. I actualment el gran problema, com acaba de dir el company de Fundació Triàngulo, són les persones que estan fora, o sigui, són les dificultats d'accés a territori espanyol per a poder formalitzar la sol·licitud de protecció internacional. Actualment, si no, la persona no disposa d'un visat, o sigui, no pot accedir al nostre territori. Per tant, podem dir que dins d'Espanya som molt garants d'aquest dret, però si aquesta persona no pot accedir, no estem garantitzant aquest dret. Sistema Frontex, sistema Eurodac, sistema BIS, o sigui, tot això cada vegada es tendent a dificultar més. L'obtenció d'un visat per a poder creuar les fronteres cada cop és més complex i va aparellat a un cert nivell econòmic de la persona. En molts de casos LGBTI, no tothom és activista qui fa la sol·licitud, no tothom disposa dels mitjans necessaris per a poder demanar aquest visat i poder arribar al nostre territori i fer la sol·licitud. Això és un primer punt que hauríem de tindre en compte. Si aquesta persona ha aconseguit arribar al nostre territori, dins del sistema espanyol hi ha dos procediments. Hi ha una sol·licitud en frontera i una altra sol·licitud que és dintre de territori. Si té un visat, nosaltres sempre aconsellem que aquesta persona entri i que faci la sol·licitud dintre. Per què? Perquè com ja hem vist, o sigui, el tema de credibilitat, de relat, és complex i és millor preparar, poder-ho preparar amb tranquil·litat, poder orientar i poder-la treballar. Si la sol·licitud s'ha de fer en frontera, com deia Joaquín, o sigui, actualment el sistema espanyol garantís traductor o traductora i la figura de l'advocat o advocada. Són complexes. La sol·licitud en frontera, com ja sortia alguna taula del matí, han hagut casos, va ser el cas d'una senyora transexual panamenya que finalment va ser retornada. També tenim experiències positives en frontera. Una última sentència és d'un senyor camerunès gay que se li ha autoritzat l'entrada i se li ha concedit l'asil quan en frontera se li va denegar. O sigui, hi ha experiències positives i negatives, però el procediment de frontera és molt ràpid, terminis molt curts, i una constant al llarg de tot el procediment és la necessitat de formació de totes les parts implicades, advocats, traductors, policies, administració, treballadors socials, o sigui, tothom qui té que veure amb l'àmbit de la protecció internacional necessita formació especialitzada, o sigui, és una necessitat per a tots. Formació especialitzada en quant a lo que és la protecció internacional i també en relació a lo que deia Eva, és bàsic de cara a fer l'entrevista. O sigui, aquestes entrevistes tant en frontera com a territori és bàsic tindre formació, empatia, saber com preguntar, el que preguntar. S'ha de generar un clima de confiança i moltes vegades veiem que això no és així. O sigui, dins d'Espanya, cada província, hi ha una oficina destinada a poder fer les sol·licituds de protecció internacional. En el cas de Barcelona, això també ho he de dir, nosaltres ho fem a la subdelegació del govern i la nostra posició, la nostra valoració és molt positiva. Però si sortim de Barcelona i anem a altres províncies més petites i s'ha de fer davant de comissaria o davant de centres d'internament, la situació canvia, d'acord? Aquestes persones necessiten formació. O sigui, evidentment, si la meva tasca no és fer entrevistes i em faig una al mes, jo no puc ser especialista, necessiten formació, d'acord? Un cop aquesta persona està aquí i ha fet la sol·licitud, tenim via de frontera, procediments, o sigui, terminis molt curts, és un procediment molt ràpid. Si se l'autoritza l'entrada, podem continuar el procediment dins de territori o si la fem dintre de territori, normalment, que és el que acostumbra a passar. Aquesta persona o va... Jo ara us ho centraré molt en el cas de Catalunya i Barcelona, perquè a marc general ja s'està explicant al llarg de tot el matí. O la persona va a la subdelegació del govern... i subdelegació del govern, uns fulls informatius, en surt col·legi d'advocats, o sigui, les organitzacions que treballem amb el tema, hi ha una derivació cap aquí, i des d'aquí se comença a preparar la sol·licitud, o hi ha casos que la persona decideix fer la sol·licitud sol, són els mínims, ¿vale? Sempre hi ha una derivació correcta perquè pugui tindre assistència jurídica. A partir d'aquí, l'advocat què fem? Comencem a treballar la sol·licitud. Vull dir, clar, els advocats, per moltes ganes que poguéssim posar, no som treballadors socials i treballem en terminis. Sí que és cert que l'àmbit de l'asil potser és dels únics àmbits del dret administratiu espanyol on els terminis no són excloents. Si la llei ens diu que hi ha un mes per a fer la sol·licitud, jo no m'he trobat mai, o sigui, que ens inadmetin a tràmit una sol·licitud perquè l'han presentat fa un any. Mai. Aquí el criteri sí que és ampli i sí que contempla que es puguen donar disparitats en quant al termini que estableix la llei. Vull dir, això és important que ho tinguéssim en compte. Això sí que és una cosa
positiva, un criteri positiu que té l'oficina d'asil i refugi. Hem de preparar una sol·licitud, d'acord? I llavors, com hem vist, en què consisteix? És un relat de vida que ha de fer aquesta persona. En la majoria de casos ens trobem en experiències traumàtiques sofertes al país d'origen. Hi ha molts de casos de manca d'acceptació de la persona, de la seva pròpia identitat o de la seva pròpia orientació. O sigui, hi ha tot un treball previ. Ens trobem, o sigui, són situacions mentals, complexes, que a poc a poc hem d'anar treballant en la persona i que no sempre l'evolució que fa aquesta persona per a poder-nos donar tota la informació amb el detall necessari va a la mateixa velocitat que estableixen els terminis legalment previstos. Què intentem fer en aquests casos? Fer una primera sol·licitud més genèrica i amb el temps anar guanyant la confiança, anar recuperant tema de salut mental, buscar una estabilitat socioeconòmica de la persona i millorar el relat d'al·legacions. Clar, què ens genera això a la pràctica? Que una primera entrevista, una primera informació que s'ha pogut donar amb aquesta situació d'estrès incorporat de fugida de país, quan la persona porta un any a territori espanyol i anem a fer una ampliació d'al·legacions o millorem o ja realitza l'entrevista a Madrid amb l'instructor o instructora qui és qui resoldrà l'expedient, aquest relat és diferent. O sigui, hi ha detalls diferents, hi ha matisos diferents, hi ha més informació, hi ha informació que canvia de la primera. Clar, quin problema tenim? Que aquesta disparitat s'utilitza per a qüestionar la credibilitat del sol·licitant. Clar, o sigui, aquí hem d'anar molt en compte i hi ha moltes previsions que s'haurien de valorar a l'hora d'utilitzar aquesta informació com una manca de credibilitat. En lloc de valorar que ha pogut haver una evolució, valorar-ho en conjunt amb els informes psicològics, psiquiàtrics, mèdics, socials, o sigui, l'expedient s'aporta molta més informació. S'hauria de fer una valoració en conjunt. Hi ha expedients que sí que podem dir que sí que hi ha una valoració en conjunt, però hi ha altres expedients que no. O sigui, també varia molt del país d'on prové la persona, si hi ha COI, si no hi ha COI. Aquí ens podríem extendre molt en quina és la informació complementària que aportem i com se treballen els expedients. Sí que és cert, o sigui, que a les directrius de l'ACNUR s'estableix que la manca de COI sobre un país específic, o sigui, no pot determinar, portar a pensar que no s'està produint la persecució. El fet de que un país, el fet de ser homosexual no estigui penalitzat, tampoc no ens pot portar a descartar la sol·licitud. En aquest sentit, també tenim algun resultat positiu per part de l'Oficina d'Asil i Refugi. O sigui, per exemple, el Kazajstan és un país que recentment ha despenalitzat i hem tingut un resultat positiu perquè es considera que el fet d'haver estat despenalitzat no implica que socialment, policialment, judicialment, que l'entorn del país hagi acceptat el col·lectiu LGBT. Llavors, en aquest cas sí que hi ha hagut una resposta positiva, però clar, aquesta resposta positiva va aparellada a un grau de sofriment i normalment el grau de sofriment de la persona és molt elevat. Quan la convenció ens diu por a sofrir un dany, no que aquest dany ja hagués sigut efectiu. O sigui, això el que us vull dir que són molts elements els que tenim damunt la taula i cada expedient és un món a part. O sigui, no podem dir, mira, hi ha un expedient que tenim un resultat positiu per aquest motiu. És extrapolable? No. Cada expedient és un cas. Dins de tot aquest sistema ja hem dit, o sigui, la persona pot arribar a frontera, hi ha un procediment a frontera, hi ha un procediment a territori, passem l'admissió a tràmit, estem en la fase d'instrucció i, com explicava Joaquín, o sigui, instrucció elabora un criteri i aquest criteri passa a la Comissió Interministerial d'Asil i Refugio que ja confirma o no confirma el criteri. Val? Durant tot aquest procediment, la persona té dret a advocat, traductor, però també hi ha tot un procediment d'acollida. Normalment, el procediment d'acollida a nivell d'ACNUR, o sigui, a nivell internacional, té una valoració positiva. Sí que és cert que a partir de les retallades i la situació econòmica que ha sofert Espanya, o sigui, el tema de l'acollida, hem tingut un retrocés important. Llavors, en l'actualitat ens trobem que una persona arriba a territori espanyol, han de formalitzar una sol·licitud i aquestes primeres setmanes, que és quan potser més acollida li tens que donar, en una situació més centrada està per a tu poder treballar aquest relat, perquè després això determinarà la seva credibilitat i la situació futura de l'expedient, ens trobem en dificultats d'allotjament. O sigui, hi ha molts de casos, o sigui que no hi ha un recurs específic per a l'allotjament. Un cop ja han presentat la sol·licitud, sí,
O sigui, es formalitza plaça, o sigui, hem presentat la sol·licitud, es fa un informe, s'envia a Madrid, se destina a la plaça i Espanya funciona a partir o centres o pisos d'acollida. Encara no hem arribat a poder avaluar o tindre projectes en el sentit que explicava la companya abans de la taula d'abans, no? De valoració de col·lectiu LGBT dins d'aquests centres. Això, que jo sàpiga, encara no tenim cap experiència en aquest punt. Però sí que a la part inicial del procediment, o sigui, les retallades ha sigut, ens genera una situació de tensió en quant a la situació de la persona i com està. I en el panorama concret de Catalunya, pel que fa referència a el que seria Comissió Catalana dels Refugiats, en l'actualitat nosaltres tenim 10 places d'acollida. O sigui, un cop ja hem fet la sol·licitud, o sigui, tu aconseguissis vincular-te amb la persona, que comença a explicar, pots derivar-lo al servei psicològic, a psiquiatra si fa falta, les organitzacions del sector, vull dir, és molt important l'ajuda que ens donen les organitzacions LGBTI que estiguen a Barcelona, informes que ens puguem fer, com acollissin la solidaritat que mostren cap als... És molt important, d'acord? És important ressaltar-ho perquè no, moltes vegades, o sigui, ara me'n vaig a una altra cosa, o sigui, aquestes persones també ens venen derivades a través de les associacions, vale? I llavors també el paper que elles puguen jugar que és important. Però és el que us deia, aquestes associacions no poden suplir a nivell de solidaritat el que és una obligació de l'administració. O sigui, aquestes primeres setmanes que la persona tindria que estar acollida, aquí tenim una greu dificultat. I llavors, un cop han guanyat la seva confiança, llavors diuen, no, mira, és que vostè li ha sortit una plaça a Mislata o a Cullera o al centre que pugui haver a nivell del territori. Jo crec que també seria una especificitat de Catalunya, no? La manca de places i la necessitat de que hi hagi més places. Una altra especificitat que ens podem trobar a Catalunya en quant al procediment és fem una primera entrevista i aquestes persones, quan ja han sigut admeses a tràmit i passen a instrucció, hi ha molts de casos, i nosaltres la majoria de casos ho demanem perquè pensem que és molt important per a l'expedient, poden ser entrevistats per l'instructor o la instructora que ja resoldrà sobre l'expedient. Clar, aquest trasllat a Madrid genera un gran daltabaix. O sigui, els mitjans econòmics també són els que són, per tant, aquesta persona viatja tota la nit amb un autobús per arribar a Madrid a les 8 del matí, fer una entrevista. L'última que jo he fet ha durat 4 hores i mitja, o sigui, són entrevistes llargues, complexes. Viatjar a Madrid 4 hores i mitja per a fer una entrevista que jo crec que és crucial, és fonamental, i retornar. Clar, igual aquí potser hauríem de valorar si aquestes entrevistes o es pot desplaçar l'instructor o podem seguir amb... Jo vull dir que o algun sistema alternatiu que algun cop han dut a terme per a millorar la qualitat de l'entrevista. Bueno, jo us podria explicar moltes més coses, però crec que el temps és molt limitat. I com a experiència nostra, per últim dir-vos, a veure que des de Catalunya les nacionalitats que nosaltres més hem tractat ha sigut Argèlia. En el cas d'Argèlia hem tingut resultats positius i negatius, o sigui, no hi ha una regla fixa. En el cas d'Algèria, el primer expedient positiu va ser una dona lesbiana, inclús abans de la llei de la modificació de la norma de l'any 2009. En el cas de Marroc, els resultats han sigut negatius, o sigui, no hem aconseguit, igual amb Sàhara. En el cas de Mauritània n'hem tingut positius, en Camerún positius i negatius. Camerún actualment és un país que desperta controvèrsia a nivell de l'oficina d'asil i refugi, no? Perquè és el que comentava la Eva, es considera que són relats estereotipats, comuns, però és que la situació de les persones LGBTI serà la mateixa, o sigui, no és estereotipat, és que la situació és la que és. Sol·licituds en Gàmbia, resultats positius en Palestina, en Rússia. Clar, Rússia ens serveix per explicar una mica el que també sortia a les directives, el desplaçament intern dins del propi país. O sigui, en Rússia veiem resultats positius d'asil, sempre estem parlant a nivell administratiu, en el cas de Camerún estem parlant en via judicial, d'acord? Però o sigui, Rússia veiem resultats positius en funció de la zona d'on prové la persona. Llavors sí que hi ha casos que ens diu, bueno, és que és de Moscú, a Moscú pot viure en dignitat i no hi ha cap tipus de problemàtica, però si ve de Novosibirsk, no, perquè aquella zona sí que és més conflictiva. Clar, el tema del desplaçament intern és complex i més en la tendència que actualment està agafant Rússia. Bielorússia, Uzbekistan, també resultats positius. Geòrgia, positius i negatius. Clar, què veiem en molts de casos? No hi ha un motiu únic de petició. O sigui, normalment podem tenir un motiu d'orientació, un motiu polític, un motiu de consciència, tema de servei militar, un motiu religiós. Quin de tots aquests motius
És el que ha primat més a l'hora de concedir la sol·licitud? No ho sabem, perquè dades per motius encara no en tenim. O sigui, podem tindre dades a nivells generals de concessions, de negacions, instrucció, home, dona, però el motiu específic que ha generat la concessió no el sabem. A nivell espanyol aquesta informació no la tenim. Per últim, dir-vos, Kazakhstan, és el que us deia, per exemple, el Kazakhstan sí que ha resultat positiu i no hi ha una norma que penalitzi, però s'ha considerat que socialment hi ha un hostigament cap a aquest col·lectiu. En el cas de Colòmbia, principalment han sigut sol·licitats transgènere, resultat negatiu, i en molts de casos van aparellades a un tema de trata, que ja no han tocat perquè si no ja seria molt més complex o més llarg, però sí que és una realitat que també veiem i aquests expedients són molt complicats de tirar endavant. Panamà, Cuba... I per últim us posava a la presentació a Afganistan i la posava entre cometes perquè, clar, una de les situacions que tenim és veiem molts de casos de persones, relats de vida, que tu veus realment que allà hi ha un problema d'orientació, però hi ha una falta d'acceptació total de la persona d'aquesta condició. I el cas d'Afganistan no podríem posar com a paradigmàtic. I en això ja, jo ja ho donaria per finalitzat.